Yep, com anem? A veure, tinc zero fusta de youtuber i no m'agrada gens posar-me detrás d'una càmera, però bueno, potser està bé aprofitar estos momentets d'oci que tenim per a fer coses que normalment no fem o que no mos agrada fer, així que aquí em teniu. Hola. Havia pensat que seria xulo compartir amb altres algo que ha sigut molt important per a mi i que m'ha aportat moltes coses bones. I, bueno, la veritat és que sempre que parlo d'això en amics o coneguts, la reacció molts cops és: uau, jo també ho vull fer, o fa temps que ho vull intentar fer i no sé com, si us plau, ajuda'm o explica'm com fer-ho. Així que, bueno, ara que tinc una miqueta de temps, pues, vull compartir amb vosaltres la meva humil experiència. Estic parlant de la meditació. Bueno, com alguns sabreu, els que heu parlat amb mi sobre això ja, fa uns 2 anys que medito aproximadament i, bueno, com vos deia, és algo que m'ha canviat la vida a molts nivells i, bueno, i per això mateix pues, vull compartir-ho amb vosaltres, ja us dic, des de la meva pròpia experiència. Vull dir, jo no sóc ni mestra de meditació, ni tinc cap tipus de formació, ni res. Simplement pues, puc compartir com ho faig jo, en què m'ha ajudat i en què crec que us podria ajudar i què podríeu fer per a integrar aquest hàbit al vostre dia a dia. Llavors, aviam, m'he fet una llisteta en les coses que vull dir, però improvisaré una mica.